Jo sóc Edith. I jo sóc Ricard, de Verd.cat, que és un projecte que es dedica al cultiu de l'alvocat ecològic, regeneratiu i de proximitat, ubicat a Terres de l'Ebre, al Canà, i que el vam engegar el 2019. Doncs bé, jo em dedicava al sector audiovisual, vaig estar com 10 anys treballant en una empresa de Barcelona, al sector, i no res, suposo que vaig acabar perdent una mica la motivació, un seguit de coses que em van fer prendre aquesta decisió de canviar de vida. També el fet que ella és d'Ulldecona, aleshores quan veníem a veure la seva família aquí a Terres de l'Ebre, doncs era una zona que em cridava i que el tema de la terra trobo que era un sector que m'estava cridant una mica. Bueno, lo de que la vida al camp pot ser més tranquil·la des de fora, evidentment. O sigui, tothom se pensa que aquí vivim en un oasis de pau, però la realitat és que, això ho vam parlar moltes vegades, i és que al final la feina al camp pot arribar a ser com més dura psicològicament que no físicament, però perquè també hi ha molts factors que no acabes de controlar. Si et ve una ventada, no saps quan pararà el vent, si ve una pedregada, no saps si t'afectarà, i després que també vull dir és algo tan nou, i és nou per nosaltres que som de primera generació, que no sabem, no? Com moltes coses no les sabem, anem fent prova-error, però en aquest sentit sí que hem guanyat com molta qualitat de vida a nivell de disposar de més temps o de poder viure d'una forma una mica més connectada a lo que és el dia, però tranquil·la, no, perquè tens una miqueta les inquietuds aquestes de que tampoc no saps com anirà o si realment ho estàs fent bé del tot. Actualment a la finca tenim 3 varietats. La primera que vam plantar va ser la varietat Lamhas, que és la varietat que tenim al 100% de producció i és la varietat rugosa, que més o menys tothom coneix. Després tenim la varietat Bacon, que seria el pol·linitzador del Lamhas, que té la pell llisa, és verd i quan madura segueix sent verd. Aleshores, és una varietat que la gent no està acostumada a menjar i és la que més sorprèn a la gent perquè té una textura molt més aquosa, té un sabor més suau i després l'última varietat que hem plantat, que és aquesta que tenim aquí al darrere, que és la varietat Hass, que és la més coneguda de totes, molt semblant al Lamhas, o sigui, el Lamhas ve del Hass. I no res, encara no està en producció, però esperem que aquest any comencem a poder recollir alguns fruits. Una de les prioritats del nostre projecte és que al final poguéssim oferir albocats de qualitat. Llavors, la gran diferència, jo crec, i el que tothom se sorprèn més, és al final que diuen mai he provat un albocat tan bo, és que bo. Clar, jo crec que la gran diferència està que els que venen de fora han estat collits segurament a un punt que no és òptim, han passat per unes càmeres, després se'ls ha hagut de tirar un gas per afavorir la maduració i per això molta gent quan els obri casa els surten després negres. Clar, nosaltres aquí el que fem és que ens esperem que estiguen a un punt òptim de maduració. Els collim, no passen per càmera perquè de l'arbre ja se'n van a casa. Llavors, tant a nivell qualitatiu com a nivell organolèptic, les propietats no hi ha color i a nivell de densitat nutricional tampoc. Per què? Perquè són albocats que s'han criat primer en un terra que és més fèrtil, per tant ha agafat més minerals, i a l'arribar directament al consumidor que no ha hagut cap alteració dins de la cadena, que ha anat de l'arbre a casa, ofereixes una qualitat que és incomparable. I a part que disminueixes la petjada ambiental de carboni perquè no ve de milers de quilòmetres en el que això suposa. L'agricultura regenerativa el que va és com un passet més i tu al final el que vols és com, a nivell de salut, seria com enfortir el sistema immune. Tu el que fas és com donar-li més eines al terra perquè sigui més resilient a canvis climàtics, a futures plagues. Llavors el que estàs fent és enfortir molt aquell arbre perquè no necessita res més. I evidentment, a un sòl més fèrtil, l'aliment que tu obtens té més nutrients i a nivell nutricional és molt més dens. El repte més gran que potser he tingut des que vam iniciar el projecte ha sigut potser acostumar-me a treballar al camp. És a dir, jo vinc d'un sector que et marcaven molt les feines que havies de fer cada dia i el fet de començar o iniciar un projecte tot sol, que som dos, però vull dir, al camp
a vegades et sents una miqueta sol, doncs el repte més gran potser és aquest, i en mantenir la calma, en mantenir l'esperança, en moments de bajón doncs, intentar recolzar-te amb la parella o amb amics o amb companys de professió per tornar a revifar una miqueta les ganes de seguir, doncs perquè iniciar un projecte en agricultura des de zero és molt dur, sobretot psicològicament, perquè vas una mica perdut. A mi m'encanta arribar a la finca i poder escoltar els pardalets, vull dir, veure verd, no sé, observar, perquè al final vivim en un món de tanta immediatesa i de tant d'escroll i de tant d'això que a vegades quan descobreixo, no sé, un niu, me'n vaig allà a veure el niu i estic centrada en allò, o no sé, o veure com la natura va canviant i va creixent. És com que intentes anar com en un ritme més acompanyat del dia a dia i a mi això me dona pau mental. Sí que em faria com molta il·lusió poder crear una aula d'entorn rural, perquè me sembla com molt interessant poder al final unir vincles diferents, potser de salut, que és de la branca d'on vinc jo, d'agricultura i de territori.